En l'actual platja es trobava la drassana, que concentrava gran part de l'activitat, la vida i els sons del Campello. Fusta, ferro, estopa, brea, donaven forma a llaúts i barques de la Raix. Després de mesos de dur treball i a l'espera d'una mar calma i sense vent de llevant, arribava el moment de la varada.